La comarca del Matarranya referma un any més el seu compromís en el teixit social del territori. Ahir al matí se van firmar els convenis de col·laboració en les diferents entitats que treballen donant suport a col·lectius vulnerables, oferint serveis d'acompanyament, assessorament i atenció a persones en addiccions, malalties mentals, demències, discapacitat intel·lectual o persones grans. En total, la institució comarcal destina enguany 15.000 euros en estos convenis, unes aportacions que contribueixen a mantindre l'activitat de les associacions, tot i que tant de les entitats com la mateixa comarca reconeixen que les necessitats són molt superiors als recursos disponibles. Associacions que estan treballant en gent vulnerable, en gent que tenen necessitats que si no és per elles no podrien fer una vida normal, i la veritat que quan t'expliquen el que fa cada associació, la veritat que dius, es firmes els convenis dient ojalà poguérem que els convenis foren més grans, no? Però també la finançació que tenim les comarques és la que és, no podem tampoc donar molt més, però participarem tots els anys i si cada any a la millor podem anar pujant aquests convenis, els pujarem. Les entitats són Avatar, que treballa en la rehabilitació de persones en addiccions, AFEDAVA, Los Calatravos, dedicada a l'atenció de persones en Alzheimer i altres demències, ASAPME, especialitzada en salut mental, ATADI, que dona suport a persones en discapacitat intel·lectual, Creu Roja Matarranya, que desenvolupa programes socials i d'atenció comunitària, FECOJUPEMA, que és la Federació Comarcal de Jubilats i Pensionistes del Matarranya, i per primera vegada que s'hi sume l'Associació d'Autisme Baix Aragó Matarranya. Enguany ha entrat BAM, que és l'Associació d'Autisme del Matarranya i el Baix Aragó, que se van crear fa molt poquet, i nosaltres mateixos vam ser els que perquè hi ha gent que coneixem també que està treballant ja dins d'aquesta associació, i ens van demanar, van dir que si volien firmar un conveni, i hem començat enguany per ajudar aquesta associació que comença a emprendre-ho, perquè els començaments sempre són difícils, i jo crec que els anirà bastant bé. L'altre dia vam fer la presentació aquí de l'associació. Amb esta renovació dels convenis, la comarca del Matarranya manté el seu suport a unes entitats que impulsen una tasca essencial per a millorar la qualitat de vida de moltes persones i reforçar la cohesió social dels municipis de la comarca.